tinc entès que van haver obres en la pista de Silla. I la gent, des que ha estat lo de la pandèmia, ha tingut molt costum d'eixir a la Marxal. Hi ha gent que no la coneixia, l'ha descobert i ara va molta gent cap allí a caminar, a córrer, en bici, en xiquets. Aleshores, per creuar des de Massanassa a la Marxal està un poc complicat. Entonces jo aprofitaria, si van a remodelar la pista de Silla, que milloraren els accessos de Massanassa soterrats, sobretot il·luminant-los, perquè estan els dos a fosques. La gent que ix, ara sobretot, ix a les 7 i només que se'n vaig a una hora i mitja, quan torna el túnel està fosc, tant tu com l'altre. Entonces jo pregaria que se sol·licite fer un accés peatonal. En un està fet, però si no està il·luminat, la gent li fuig, i que se il·luminaren, des de luego. Pues moltes gràcies.